Exigim transparència en la informació i la gestió de l'Ajuntament. La participació ciutadana és l'eina per construir el poble que volem, amb la participació de totes les persones, entitats i sectors de la societat blanenca. Facilitarem la tasca de les associacions, eliminant les traves burocràtiques, millorant l'assessorament, impulsant el treball conjunt i la corresponsabilitat entre aquestes i l'Ajuntament. Volem que els reglaments siguin útils i entenedors i que la seva elaboració compti amb la participació de les persones a qui van adreçades. Volem impulsar un nou model de ciutat que tingui en compte tots els seus barris. Impulsarem els espais verds de Blanes per connectar i cohesionar els nostres barris. Exigim un procés participatiu per decidir entre totes i tots el futur de l'illa de Blanes. Exigirem una reducció mínima del 20% dels sous dels regidors i d'un 50% dels grups municipals de l'Ajuntament. Això només ja suposaria un estalvi mínim de 50.000 euros anuals per fer polítiques socials al servei de tothom. Promocionarem el nostre entorn natural com a principal actiu econòmic i social de Blanes. Impulsarem tots els sectors de la nostra vila creant consells amb capacitat decisòria i impulsant el comerç, la pesca i l'agricultura de proximitat. Lluitarem per la cohesió i en contra de l'exclusió social, consolidant equips municipals d'atenció social primària. Impulsarem campanyes de pedagogia contra el racisme, el sexisme i la xenofòbia, en defensa dels drets socials per a tothom. Treballarem per un projecte educatiu de ciutat, clar i de continuïtat, que respongui a les necessitats del poble i per una distribució equilibrada de l'alumnat al centre. Impulsarem grups de treball i assemblees de joves als barris amb col·laboració directa amb l'Ajuntament. I potenciarem el paper de les entitats esportives dins del projecte educatiu de ciutat. Treballarem per fer de Blanes un poble integrat al nostre entorn, a la Mediterrània i als països catalans, solidari amb tots els pobles del món.